Vídeo número 11. Àrea del cercle i longitud de la circumferència. Aquí tenim dibuixada una circumferència de centre A. La seva àrea no la veiem a la vista algebraica. Només veig l'equació de la circumferència i el punt centre 6, 4. Per trobar la seva àrea ho podem fer amb una icona específica, la icona àrea o superfície, que la trobem dins del grup d'icones d'angle. Activem la icona àrea i seleccionem l'objecte, la circumferència. Ens apareix un text, àrea de C, àrea del cercle. Serà, per tant, 28,27 unitats quadrades. Puc moure aquest text a la vista gràfica, si m'interessa, i també, si m'interessa, puc fer que amagar-la a la vista gràfica. Per tant, la seleccionem amb el botó dret, el text, i amaguem l'objecte. Ja tinc, per tant, trobada l'àrea de la circumferència, 28,27 unitats quadrades. Ara volem trobar la seva longitud. Tampoc la tenim a la vista algebraica. Hem de fer algun pas més. Primer hem de buscar un punt qualsevol de la circumferència. Un punt en objecte. Objecte, la circumferència. Quan canvia d'aspecte el nostre cursor, estic sobre la circumferència i, per tant, el punt serà el punt que estic trobant, el punt B. Ara tracem el segment que va del centre al punt B, serà el nostre radi de la circunferència, radi F, que mesura 3 unitats. Per trobar la seva longitud hem d'utilitzar l'entrada, la barra d'entrada que apareix aquí a la part superior, que és més còmode per nosaltres. I utilitzarem el teclat que de moment no veiem però que podem visualitzar. Com? Anem a vista, teclat, que podem moure segons el que vulguem. L'àrea d'un cercle és, la seva longitud d'una circumferència és 2pi pel radi. Per tant, serà 2 per pi pel radi. El radi en aquest cas és F. Per tant, posem F. Piquem intro i aquí tinc, per tant, la seva longitud, que és, per tant, 18,85 unitats. És el que mesura la seva longitud, el seu perímetre, tot aquest contorn d'aquí. I l'àrea mesura, tot això d'aquí dintre, la seva àrea mesura, com hem dit abans, 28,27 unitats quadrades. Per acabar, anem a introduir el concepte d'animació. Fixem-nos en el punt B. Aquest punt B és un punt que pertany a la circumferència, està vinculada amb ella. Per tant, el que podem fer és seleccionar-lo, el seleccionem, d'acord? Botó dret, i activem l'animació. Mireu el que passa. El punt comença a girar constantment, dibuixant la circumferència, com a punt d'ella. Aquí tinc una icona que em permetrà aturar l'animació, o bé que estigui a reproduir.